Bon dia, anem a començar, bueno, formalment no, però anem a començar el contingut més de la jornada. Sempre quan fem aquestes jornades que en portem, com deia el president, 5 o 6, vam fer la de medicina, infermeria, 6 o 7 potser, l'última la funció pública, crec, farmàcia. Abans de presentar les dades que vindran després, que és els resultats dels ocupadors, el primer que fem és intentar buscar un expert que ens porti una mica quin és el panorama de quin és la, cap on va la formació en aquell àmbit concret. I en aquest cas és un honor, gràcies al professor José Manuel Pérez Tornero per ser l'expert que hem sol·licitat i que la primera ens va dir sí que volia participar i que ens dona una mica de visió de cap on anem. Molts de vosaltres ja el coneixeu, però en tot cas m'he fet aquí un resum de tres línies perquè podria ser molt llarg. És llicenciat en Filologia Hispànica i doctor en Ciències de la Comunicació, és catedràtic de Periodisme de l'Autònoma, catedràtic UNESCO en Media and Information Literacy i Quality Journalism i dirigeix la càtedra de Ràdio Televisió Espanyola de l'Autònoma, RTVE, Universitat Autònoma. Endavant, si et sembla. Bé, mantindrem el temps que hi ha i entrarem en preguntes si és que n'hi ha. Endavant, professor. Molt bé, moltes gràcies. Precarietat, insatisfacció, molta demanda, crisi de consciència pública, falta de democràcia, falta d'informació. Són paraules que han aparegut, no? Jo intentaré aprendre del debat posterior i sobretot posar una mica d'ordre en una situació que em sembla arriscada i a la vegada prometedora. M'agradaria contradir algunes de les coses o dels axiomes que moltes vegades no ens deixen pensar, però ho faré a poc a poc. En primer lloc, on anem en formació de comunicació, hem de saber on som, no? Deia amb tota raó que estem en un canvi, que a mi m'agrada dir de mediatització, que comença des del temps de la història de l'escriptura, però a la impremta rep un canvi fonamental d'espai, de lloc, de situació, de llenguatge, i que té 60 anys últims d'una mediatització impressionant. Fa, als anys 70, el sistema massiu estava incorporat a la vida quotidiana, és un sistema centralitzat, homogeni, verticalitzat, sense capacitat de llibertat per part del receptor, dominat per la televisió i, per tant, l'audiovisual. Als anys 80 hi ha una mena de tsunami. Aquest tsunami té dos components. Una primera és el tsunami digital, que comença justament quan la web potencia les capacitats d'internet i que avança fins al moment en què avui dia hi ha més telèfons digitals que persones al món. Telèfons intel·ligents, que significa que hi ha la xarxa més potent a la història de transmissió de dades i d'operació intel·ligent. Aparentment això és digitalització només, però en el fons caminem amb un sistema governat també per màquines intel·ligents. Avui escrivia l'editorial del New York Times dient que la paraula de l'any és deep, profunda. És a dir, s'està creant una xarxa profunda que vindrà amb el sistema 5G i que canviarà tot perquè el control de la societat, i d'aquí el problema entre la Xina i Trump, amb el sistema de telefonia intel·ligent, qui tingui millor posició al sistema de 5G governarà el món d'alguna forma amb la intel·ligència artificial. I tot el que passa amb Canadà, Trump, la filla, té a veure amb aquesta polèmica de poder d'intel·ligència. Per tant, estem en un món on la xarxa ha agafat tot. En un primer moment, com s'ha dit, això prometia democràcia, però estem arribats a una situació de quasi oligopoli de les plataformes digitals, que no només són plataformes de comunicació, sinó que són plataformes de control intel·ligent de tots els fluxos de comunicació. Aquí teniu una diapositiva interessant que parla de la capacitat d'aquestes grans plataformes de generar beneficis, de controlar qualsevol procés, no només d'informació, sinó també de producció i d'orientació al món, i que ens dona l'autèntic poder
que influeix a tota la comunicació fins a la local. Tot el buidament de recursos, per posar un exemple, publicitaris que es produeix a Catalunya té a veure amb Google. A part de la crisi industrial i a part de la crisi a Catalunya i al món en general. Quan tot això ens col·loca en un sistema totalment diferent al que va fer aparèixer la formació en comunicació actual. Problemes que s'han citat i que voldria també una mica ordinar. Què està passant al món avui dia? Que l'esfera pública no és tal com era, no és tan democràtica, no és tan transparent, no és tan igualitària. La desigualtat ha crescut en termes de recursos monetaris per cada persona i ha crescut sobretot en diferències de poder. Els més poderosos són més poderosos cada dia i els que no ho són són més dependents dels poderosos en general. I parlem d'ingerències d'intel·ligència de governs, d'estats, d'empreses al sistema mundial de comunicació, el perill que representa també l'aprofitament del Big Data en poques mans, o sigui, estem generant dades de tot, hi ha càmeres a tot arreu, les dades d'aquestes càmeres es poden processar amb una velocitat desconeguda, amb una capacitat d'augmentar el poder de qui posseix aquesta informació, i això, com Bauman ho diu, però molt dèbilment, parla de societat de la vigilància. Jo crec que és més, és de la societat del control quasi total de l'acció i del pensament. A la vegada, s'ha de dir, tenim també moltes possibilitats de contestar aquest poder creixent, però que el poder creixent existeix és una realitat incontestable. Notícies falsejades. Té a veure amb el factor tecnològic, claríssim. O sigui, hi ha un article publicat fa 4 o 5 mesos a Science on es demostra que les notícies falses circulen a més velocitat de la xarxa. Però la conclusió no és que siguin els robots qui potencien aquesta circulació, sinó que són els grups quasi tribals, humans, cada vegada més pluralitzats, que donen més circulació a les notícies falsejades. Això és una contaminació, i s'ha dit, de l'esfera pública. I és un risc per a la democràcia i per a la presa de decisions. Una societat que aprèn ràpid és una societat que progressa econòmicament. Si no s'aprèn ràpid i no s'aprèn bé, és el que està passant, aquesta societat va sense rumb. Després hi ha una creixent espectacularització de la informació. Hi ha com una llei econòmica. Les indústries de la comunicació, Catalunya, Espanya, el món, han guanyat sempre molts diners, amb un marge de 30% de beneficis. En un moment determinat, aquest marge, sobretot per la combinació de la crisi econòmica, primer, i per l'aparició de Google, perden recursos econòmics i perden, per tant, marges de benefici. Marges de benefici que podrien ser sostenibles, però que no són sostenibles per les èlits que governen aquesta indústria. Per exemple, si un empresari és d'alimentació, un marge d'un 3% ja és suficient, un 4%. Però si tu estàs acostumat a guanyar en televisió un 30%, un 40%, per exemple, la situació del duopoli que tenim a Espanya fa un marge de benefici importantíssim de cash cada any, això no t'acostuma a perdre marges i, per tant, tens una sensació de risc i de seguida vens, deixes les empreses i abandones la innovació, deixes d'innovar i apostes per la precarietat. Això té unes conseqüències de bucle terribles. O sigui, si no tens una bona base laboral, professionals més preparats, més ben pagats, si no ets capaç de retenir talent, la qualitat del teu producte baixa. Si baixa, la satisfacció de l'usuari decreix i si decreix, el bucle és infernal. Per tant, quan parlem de crisi d'ocupació, hem de parlar també de crisi de la indústria, d'escassa capacitat de la indústria d'invertir i de connectar amb les necessitats d'experimentació i d'innovació que un escenari com el que vivim és
Clar, és importantíssim. Hem viscut fa una setmana, i encara ho estem vivent, el tema de la desgràcia del nen Julien. Bueno, la desgràcia mediàtica que ha comportat això, a mi em recordava les noies d'Alcàsser, no sé si us recordeu, però amb més delicte, si em perdoneu l'expressió. Cap mitjà, i ho he seguit, ha parlat de la capacitat de supervivència d'un nen que passa 12 dies enfonsat. I per què no parlaven? Per què consultaven amb els bombers, amb els enginyers? Perquè si parlaven amb els metges, el que es perdia és el suspens, la capacitat del relato d'embobar la gent i de tenir la gent sotmesa a una falsa i fictícia tensió, que és el que dona benefici a la indústria de la televisió, sobretot, i a la indústria de la xarxa social. Bueno, aquesta falta d'honestedat d'ètica periodística és el que fa que tot l'escenari comunicatiu actual aposti per l'emoció, per la sentimentalitat, i oblidi que una part de la persona humana és la racionalitat, i que vivim, hem de viure, en una època que sigui més científica i menys apassionada, perquè la passió ens polaritza i ens porta a una situació d'enfrontament o, com mínim, de seducció i d'alienació, diríem en un llenguatge una mica antic. Fa 3 dies publicava la premsa nord-americana la xarxa de connexió entre els hackers russos, per cert, un que es deia, em sembla que era Gucci 2.0, que era el portaveu dels hackers russos, que havia, durant la campanya de Hillary contra Trump, o de Trump contra Hillary, havia robat emails que van tenir una actuació fonamental a la campanya, que aquests hackers van passar a Julian Assange de Wikileaks tota la informació, que Assange, durant 3 oleades de distribució d'informació, va graduar la difusió d'aquests emails en funció de com anava la campanya, i que hi havia una concertació entre Roger Stone, un assessor de Trump, Donald Trump Jr. i Donald Trump pare. És a dir, està demostrat, o sigui, el New York Times, i està empresonat el senyor Roger Stone. No estem parlant d'una història periodística, d'una falsedat. Això què ens dona? Ens dona, primer, la certesa de que hi ha poders que estan cada dia intervenint en l'esfera pública de qualsevol estat. Sí, ara podeu seguir el que està passant a Venezuela, el que ha passat a Ucrània, el que ha passat al Brexit, i tothom està trobant proves d'aquesta ingerència. No és una ingerència inventada per qualsevol think tank. Tenim el senyor Steve Bannon, que és assessor, va ser assessor durant temps del senyor Trump, convertit en l'inspirador i assessor comunicatiu de tots els moviments radicals europeus. De Le Pen, el primer. En una consultoria que diu The Movement, que assessora diàriament totes les campanyes radicals. Per tant, és una evidència que l'aliança entre poders econòmics, serveis d'intel·ligència, més una facilitat de les xarxes socials, està complicant l'esfera pública. No recordaré més que de passada el tema de Cambridge Analytica i com Facebook, en una transacció comercial, no en una pèrdua de privacitat, va passar dades a Cambridge Analytica, que ja no existeix, però sí que existeix el moviment de Steve Bannon, que era el president de Cambridge Analytica i que actua a diari en totes les xarxes socials. Aquesta és la que es tret és com, bueno, potser no es veu massa, però és de l'article que m'he referit, de com les falsedats circulen més ràpidament que les notícies contrastades a la xarxa. Tot acredita que, sobretot en el tema de la política, la falsedat és moneda corrent i diària. I això ens apropa a 4 o 5 problemes que són capitals per a la formació de la comunicació en el futur. Primer, vivim en una societat cada vegada més vigilada per màquines intel·ligents i per càmeres, i és un capital intel·lectual
que cada dia les grans plataformes tecnològiques ens roben a diari a persones i a institucions. Segon, estem en una època de falsedat, de mentides, però no perquè les falsedats i les mentides, penseu en el temps de Hitler o de la propaganda política quan va començar la ràdio davant de la Segona Guerra Mundial, sinó perquè la multiplicació, l'acceleració i la velocitat de propagació d'aquestes fake news és la més important de la història. La viralitat és un fet i és molt difícil recuperar i compensar aquesta circulació de falsa notícia. Sobretot si s'acompanya amb el que algun investigador alemany ha denominat la decadència del periodisme. La decadència del periodisme és com, o sigui, és a la inversa. La falsedat creix si el periodisme cau. Si el periodisme augmentés la qualitat, és un antídot. A part de l'educació mediàtica, és un antídot contra la circulació de les falses notícies. S'augmenta l'efecte de filter bubble, o sigui, de que cada personalitat, cada un de nosaltres té accés a la realitat a partir d'unes xarxes socials, d'unes plataformes que fomenten l'aïllament, l'individualisme, la soledat connectada, com ha dit la Shirley Talkin, i que a vegada potenciar això que es diu la càmera d'eco. O sigui, quan parlo em sento a mi mateix replicat en el discurs i en la interlocució d'altres. Això és el més allunyat d'una esfera pública on tothom veu el que passa a tothom i tothom té la possibilitat de ser visible davant del resto de gent. No? Tot això, a més de que la maquinària intel·ligent va avançant cada dia. Sí, ja no és només que els automòbils puguin ser controlats per un cervell que no és el del conductor, és que la producció d'informació, la incorporació de la intel·ligència artificial al periodisme afecta com mínim a sis etapes de la feina del periodista. Primera, les alertes d'informació. Què està passant, a on, en quin moment i a quina velocitat. Com el periodista recopila la informació, perquè cada vegada la recopilació d'informació serà més automàtica. Treballarem amb pupitres d'informació que a la vegada que estem escrivint una informació o editant un vídeo ens estan oferint fonts per complementar, contrastar, ampliar aquesta informació. Perquè la publicació transmediàtica de la informació estarà controlada per maquinària intel·ligent, per robots. No serà una decisió intencional, humana i definida d'una vegada per totes, sinó que serà d'una manera automàtica. Perquè la participació de l'usuari, del receptor, del creador d'informació, també estarà filtrada per màquines intel·ligents. I finalment perquè tot aquest sistema està creant una memòria intel·ligent del món que torna sobre nosaltres cada vegada que consultem Google. O sigui, és tot un sistema nou amb el que forçosament ja estem dialogant i haurem de dialogar més en el futur. Té moltes possibilitats i a la vegada molt risc. Tot això ens fa pensar que és clau, no només pel periodisme, per la comunicació, per la formació universitària en general, aquesta decadència de l'esfera pública, que té dos components, una tecnològica notòria, en el creixement de l'addicció de la gent jove a les plataformes digitals, i de la gent menys jove i dels grans, i la dissolució de la república universal, aquesta democràcia global que hem de construir entre tots, la dissolució en fragments cada vegada més sectorialitzats. El jihadisme és un pes important, el radicalisme europeu és un pes important. O sigui, estem caminant això que deia Manluja, una mica de tribalització de la societat, amb tot el que això representa de pèrdua per la democràcia de qualitat. Bueno, i en aquest context, on som en formació? Bueno, nosaltres a Catalunya, a Espanya, venim d'una formació molt influïda pel règim franquista i per l'Església. O sigui, la primera escola de periodisme va ser la del debat del cardenal Herrera Oria, avui és el CEU, i és també la continuació és Blanquerna. La segona va ser la Universitat de Navarra, en el 56, de l'Opus Dei, i la incorporació a la universitat d'aquestes escoles
de l'Església i de l'oficial de periodisme va ser impuls de l'Emilio Romero, que era el director del Pueblo, i a la vegada de Villar Palasí, que era el ministre d'Educació del moment, de l'any 70, de la llei Palasí, algú l'ha llegit a la Wikipedia, però que, per exemple, a l'Autònoma va ser que va fer que el primer rector era de l'Opus, el primer degà també era de l'Opus, i llavors va haver-hi a Madrid i a Barcelona, les primeres facultats, una confluència entre diguem-ne, persones provenents de l'Església Catòlica, Opus o no, Conferència Episcopal o Opus Dei, més el règim franquista falangista que aquí estava representat per la Solidaritat Obrera. Bueno, això va passar a l'any 70, encara continua ramificat això en algun... I es va crear tres llicenciatures, primer periodisme, segon comunicació audiovisual i publicitat, que és més o menys el nucli del que tenim en l'actualitat. Com es va fer el pla d'estudis? En quatre matèries, o en quatre, jo prefereixo dir matèries, no assignatures, que són... En aquell moment es deia redacció, però era perquè era escriptura en premsa el que dominava, però avui dia podríem dir coneixement professional, després hi havia tecnologia, però en aquest temps era com usar el Cicero per compaginar i per maquetar diaris, i després hi havia teories de la comunicació, que era una combinació bastant, un còctel de diferents aproximacions, provenint de la sociologia, teoria de la informació, antropologia, semiòtica, etc. Una combinació de models, a vegades molt heterogènia i molt poc coherent, i després un batiburrillo de ciències socials. Això va donar un fruit positiu, que és la incorporació de l'ensenyament de periodisme a la universitat i una situació inestable, que és la falta de coherència lògica entre tot aquest sistema. Això com s'ha modernitzat? Parlo des dels anys 80 fins aquí. Tenint en compte que internet, la web, és un invent recent del 89 cap aquí, i que la digitalització comença una mica més avant, com l'internet, però no es democratitza, entre cometes, fins ara, el que s'ha fet és posar adjectius a aquesta xarxa fonamental que ja hi havia, i s'han afegit nous graus, amb noms diferents, en facultats diferents, i que té a veure amb la comunicació de les organitzacions, comunicació interactiva, digital, etc., depèn de les facultats, amb un intent noble, saludable i interessant de modernitzar la professió i d'acceptar. Per tant, jo, bueno, si no canvia tant, però ja és una, com diuen els informàtics, una primera capa de canvi. Jo crec que hem d'arribar molt més enllà. Voldria ser una mica provocatiu perquè no estem mirant cap al futur encara que donem passos. Endavant. Llavors, si fins aquí he estat una mica crític, m'agradaria ser propositiu i posar una mica d'optimisme. Ho hem fet malament, hem fet tota la transició de la professió periodística a la facultat amb moltes crítiques, amb moltes contradiccions, però hem arribat a aquesta situació, que és una situació que no és dolenta al món. És a dir, tenim de les millors facultats, segons el rànquing mundial de més seguit, que és el QS, l'antic rànquing Times University, que ens dona la posició 40 a la Universitat de Navarra, la Complutense de Madrid és entre el 50 i el 100, i que tenim tres centres catalans ben situats en un món molt competitiu. Per entendre una mica això, hem de situar el país. Espanya no està res malament en situació d'això. Veieu que els primers rànquings, bueno, això és més o menys des de l'any 2015 fins aquí, més o menys no canvia molt, però veieu que als Estats Units, al Regne Unit, hi ha un predomini anglosaxó de les bones escoles de periodisme. Després hi ha països que no són països, que són ciutats molt desenvolupades, Singapur, etc. Però la posició d'Espanya ve a dir que tenim 7 escoles, 7 universitats, dintre de les millors del món. Per tant, alguna cosa no s'ha fet malament.
i després ben situades dintre del context europeu, perquè el context europeu ha tardat molt en incorporar, i no ha incorporat encara del tot, ni Alemanya, ni França, ni Itàlia, als estudis de periodisme i de comunicació a la universitat. Per tant, jo crec que nosaltres tenim 20 anys d'avançament sobre aquests països. I una situació que no està malament. Ara, anem al tema professional, perquè ens ocupa aquí també el tema de quina capacitat de crear empleabilitat tenen les nostres facultats. En primer lloc, males notícies, no? O sigui, després de la crisi econòmica, veieu, no només per la crisi econòmica, ja en parlem més, una caiguda sostinguda de l'empleu per periodistes. És terrible, no vull profunditzar molt. El creixement de l'atur en el terreny del periodisme. Però atenció, perquè això no és del tot veritat, eh? I ara ho explicaré, em sembla que en català es diu miratge, no? És un miratge que a vegades ens pot confundir en el futur. Per què dic que no? A veure, aquí tenim unes dades que provenen del periodisme nord-americà, sobretot, que significa com va la decadència del sistema de la premsa i com augmenta el sistema digital. Per tant, la crisi no és només econòmica, és també un canvi en l'escenari comunicatiu. Però una cosa més interessant, això és una dada de com a Nord-Amèrica hi ha una divergència funcional entre el que és la capacitat de procurar feina per part de la premsa escrita i de la indústria comunicativa tradicional, i en canvi el creixement de la demanda en el sector de comunicació en noves professions. Que indica que, ho veieu clarament, la curva que puja és que la demanda de certes professions no tradicionals compensa de sobre la crisi de l'empleu en el tema de tradicional. Però ara, això és una dada ja espanyola, i a més bastant contrastada perquè prové de l'Institut Nacional d'Estadística. Voleu saber quines són les professions on la empleabilitat és més gran? Comenceu. Informàtica, veterinària, protecció del medi ambient i periodisme. 80% d'empleabilitat. 90% en el cas de les dones. I veieu d'altres carreres quin és el... Això no és una enquesta, eh? Això és gent que treballa, on ve, etcètera, etcètera. I llavors, per què es produeix aquesta contradicció? Per què en el periodisme convencional estem perdent posicions i en canvi en altre àmbit estem guanyant? I la formació, encara que sigui massiva, una mica massa, que estem donant en comunicació, assegura l'empleabilitat. Dos hipòtesis que ja contestarem en el debat. Primera, donem una formació bastant versàtil i actualitzada i polivalent. Més que qualsevol altra carrera. Més que humanitats, més que filologia, més que dret, més que ciències polítiques, més que ciències socials. És a dir, la formació i les competències que adquireixen els nostres llicenciats graduats els facilita treballar a qualsevol lloc. En temes de comunicació. I això té una raó, perquè la dimensió, la capa comunicativa que escuta tot arreu, a la indústria, a les institucions polítiques, a la difusió de la ciència, als museus, la capacitat de comunicar és imprescindible en el moment actual. I per tant necessitem gent en aquestes competències. Però donaré algunes xifres que sembla que confirmen això. Això són dades europees. Fa 3 anys, però no. Tot el sector de la indústria creativa representa una quantitat de lloc de feina increïble i potentíssima a tota Europa. La indústria creativa, la Comissió Europea l'ha dividit en aquestes parcel·les. La primera són
teatre, actuació, en presència, etcètera, etcètera. Però després hi ha coses que nosaltres fem. Visual arts, advertising, books, film... I veieu la quantitat de milions de persones contratades en aquest sector. Per sectors de producció a Europa, les indústries creatives, on la comunicació està de ple, sense comptar la informàtica i les telecomunicacions, que ampliaria, veieu que és el tercer sector. Primer és la construcció, després l'alimentació bàsica i després... I després ve la comunicació. Si al tema de la comunicació, que té 7 milions de llocs de feina, li afegim el de telecomunicacions, que és cada vegada més està més hibridat, és molt potent, eh? I això és futur, eh? Això creixerà en el futur. Per tant, no estem en crisi. Potser no estem formant massa gent, sinó que potser pensem en categories antigues el que ve el futur. Llavors, això és també compatible amb el que genera, cada sector econòmic. Per exemple, el sistema econòmic de l'audiovisual, de la televisió, no para de créixer i creixerà en el futur. Creixerà. No en les televisions clàssiques, no a l'audiovisual clàssic, però creixerà en el futur. En canvi, la premsa tradicional va baixant. El paper s'enfonsa clarament. El tema, m'agradaria fer pensar sobre aquest sector, el tema del llibre. Barcelona era la capital del món, en espanyol, del llibre, ja no ho és. Per què l'hem perdut? Per què no hem fet un avançament des de comunicació a integrar també les competències del món d'edició de llibres? És importantíssim i serà importantíssim. Ens hem oblidat d'aquest sector. Però això serà important en el futur. El tema del cinema baixa, però és importantíssim encara. Hi ha crisi de sales, hi ha crisi de distribució, hi ha crisi de producció, però encara continua sent importantíssim. I ho serà més a la mesura que la inversió de les plataformes està potenciant més recursos per a aquesta inversió. Podria insistir sobre tot això, la ràdio, això és la ràdio, que seguirà... Sí, és el mitjà més creïble a Europa. Llavors, la pregunta és, a on hem d'anar? A mi m'agradaria parlar molt clar i molt contundentment i només per provocar una discussió. Primer, hem d'agafar des de comunicació la gran part de tot el sector d'indústries creatives. A on proposem formació? Proposem a premsa, revistes, periodisme en general, proposem formació a televisió, a cinema i a ràdio. No proposem una formació de grau pel sector editorial. I podria ser compatible amb el que fem. No és tan diferent les competències. No proposem amb un sector creixent en el futur, que és el de la música. En canvi, hi ha molts gèneres de periodisme que són musicals, molta indústria que està lligada i estem una mica separats. Per què no? Per exemple, a Sao Paulo la Universitat de Periodisme està al costat de la de teatre. Hi ha molta gent que treballa en televisió que aprèn arts escèniques. Per què no treballem el tema de les arts visuals, que és capital perquè l'escriptura del futur és audiovisual i no només l'antic disseny, sinó la creació d'imatges que siguin per difondre la ciència, per difondre la cultura, per analitzar problemes periodístics, etcètera, etcètera. Per tot el tema de la cultura patrimonial, que té a veure amb el turisme, que té a veure amb la producció, recursos, etcètera, en les biblioteques, és una cultura que tenim oblidada. Tenim alguna connexió amb documentació, més a Catalunya que al resto d'Espanya, però bastant obligada. La indústria creixent dels videojocs s'està creant a part del nostre àmbit de comunicació. I bueno, ja no incloiré l'arquitectura, perquè cada vegada és menys enginyeria i més una art visual, però terreny per prosperar i per avançar tenim bastant. Llavors, han de complir 3 o 4 manaments. 1, hem de ser digitals.
per tot, per la distribució, per la producció, per la creació de continguts digitals. Per què? La tecnologia ja ho és, i ho és perquè ens hem d'hibridar amb les enginyeries. Hi ha una part d'enginyeria, per exemple, enginyeria dedicada a educació, enginyeria dedicada a imatge, enginyeria dedicada a big data, a grans quantitats de dades. Nosaltres hem de dialogar, hem d'incorporar matèries. No hem de substituir els programadors, però hem d'aprendre el llenguatge de la codificació i hem d'aprendre a incorporar a la nostra feina el tema de la digitalització en sentit ample. Hem de ser transmèdia, no multimèdia, transmèdia. La nostra narrativa, el nostre llenguatge és transmèdia a tot arreu. L'escriptura, el coneixement, això significa també coneixement de diversos contextos mediàtics. Això de les redaccions integrades, és que és l'ABC, és capital. No és un projecte innovador, és una manca quan no es dona aquesta integració digital. I després hem de practicar en diferents llenguatges, no només escrit, sinó visual, gestual, etc. Hem de ser cada vegada més intel·ligents en el sentit tècnic de la paraula. Incorporar intel·ligència artificial, matèries d'estadística, big data, periodisme d'investigació en relació amb la tecnologia, coneixement de la relació d'interface màquina-persona-humana, etc. Hem de ser socials. Avui dia no podem ser ràdio, televisió, premsa, hem de començar per la... fins i tot un sistema de televisió ha de ser primer social i després tot el que més. Hem de ser creatius, perquè la innovació necessita talent. No tenim talent. Aquí m'agradaria fer una crítica al sistema universitari català, espanyol i europeu. Europeu menys. No tenim sous per captar talents. No tenim sistema per motivar talents. No tenim més que l'antic sistema de la vocació missionera per resistir a la professió universitària. I això és anar cap enrere. Si no tenim motivació, si no tenim recerca ben pagada, si no tenim connexió a la indústria, m'agradaria que l'ACU fes una enquesta. Quanta indústria de la comunicació inverteix en investigació amb la universitat a Catalunya? A vegades ens truquen empreses per participar-hi en projectes europeus com de comparses. La quantitat invertida és res, menys res. I això no és un problema de culpabilitat de la facultat. Molts són molt crítics amb la nostra precarietat. Jo soc molt crític amb la nostra facultat. Crec que la imaginació s'ha d'incorporar més. Però també hem de ser crítics amb el context. Què fan les institucions públiques, les televisions públiques, per augmentar la recerca en matèria d'innovació? Quant gasten? Quant gasten en Star System i quant gasten en universitats? Per tant, la creativitat és un problema també de carinyo, de que la societat valori aquesta potencial eina de canvi. Necessitem un nou currículum que vagi una mica més de la segona capa aquesta que estem fent i s'ha d'apostar cap al futur. Però tampoc estem descobrint mediterranis. Per què? Perquè a la base, el periodista i el comunicador, m'agradaria incorporar la diferència francesa entre comunicador i periodista. Comunicador seria tot el que no és periodisme, val? Amb una altra ètica, amb una altra aplicació. Però parlo en general. Ciències socials, bàsic. Programació i estadística, capital. Capital, en dos sentits. Un, perquè són les màquines que treballem amb elles. I segon, perquè aprendre a programar ens ajuda a pensar lògicament. Humanitats i ciències, i més igual, pot ser optatiu. Cultura científica i cultura humanística. Semiòtica, podria dir llenguatges, és igual. Coneixement dels llenguatges, capital, com base. Estem parlant de ciències universitàries clàssiques i política i dret perquè estem en una ciutadania activa. Segona capa, segon nivell. Tecnologia dels mitjans, capital, no la tecnologia de la càmera, sinó els principis de la tecnologia, que incorpora el soft, el hardware, l'estructura de la distribució, etcètera, les xarxes, etc. Llenguatges i narrativa, com capacitat d'eines d'expressió, però no només l'escriptura clàssica periodística, sinó la imatge, l'audiovisual, etc. Arts visuals,
importantíssim. I estem parlant de la mateixa cosa. I finalment, el periodisme és com una mena d'enginyeria ètica. La comunicació entre l'audiovisual és una enginyeria de la ficció, de l'entreteniment. Per què dic enginyeria? Perquè el periodista no és un científic biòleg que analitza què passa amb un virus, és un metge que ha de practicar amb una professió, amb una intuïció, amb un art i a la vegada amb un coneixement científic. A vegades, quan polaritzem la societat i quan diem que l'objectivitat no existeix, que tot és subjectiu, que tot depèn del relat, etc., etc., estem mentint i estem oblidant un manament ètic a la universitat. Hem de ser científics. Això significa discutir transparentment del que està passant. No es pot confiar, com ha passat en el Juli, en un miracle, perquè els periodistes no parlen de miracles. Per cert, no fan miracles. I finalment acabo retomant alguna de les coses que s'han dit en la taula precedent. Nous valors per aquesta transformació clau del periodisme. Quan parlem de comunicació o comunicació i publicitat, hem d'exigir transparència. Perquè si tenim un professional de la publicitat que sigui coherent, ha de ser ètic també. No ha d'estar al servei de la indústria només. Ha de tenir una certa credibilitat per part de l'audiència. Ha de ser interactiu, ha de combinar grans dades, tot això ja ho fan, han d'adaptar-se a les redes socials i han de respectar. El problema, el que deia el doctor Moreso fa un moment, de que ens acostumar a acceptar, a discrepar, té una explicació. Hem d'augmentar el respecte per als altres, el respecte a la diversitat. I això significa en el món respectar la diversitat i la internacionalització forçosa. El periodisme, si estem com estem, és que ens falta credibilitat, ens falten recursos, ens falta capacitat de verificació, ens hem alineat amb la gent que vocifera sectorialment, amb la gent que posa les conviccions per sobre de la reflexió i del contrast. Hem abandonat la crítica i sobretot l'autocrítica. El periodista sap de tot i no parla de si mateix. Hem de potenciar la qualitat i sobretot hem de respectar, perquè som clau, el periodisme és clau per l'esfera pública. Bé, tot això, acabo, és una transformació radical. Jo crec que a Catalunya i a tota la facultat estem en condició de fer aquesta transformació radical, però hem d'apostar, hem de demanar més recursos al govern, hem de demanar més recursos a la societat, més recursos a la indústria. Sense aquests recursos, que no és demanar caritat, aquesta societat no aprendrà, perquè la confusió, la polarització, la desorientació i l'alienació és anar cap endarrere. I la voluntat i el manament ètic que tenim tots és transformar les universitats, incorporar els millors, no els que vulguin guanyar més, però els millors, i el que estem fent des de fa 10 anys, des que no reposem llocs de feina, des que som capaços, amb l'ACU, de fer concursos de lectors internacionals convocant els millors experts per clarificar i per transparent. Però tardem un any i pico i fem un sensacional concurs amb els millors experts sentats a la taula. Estem prometent un sou de 29.000 euros per 4 anys sense estabilitat. Això no podem continuar. Això s'ha de canviar. Ja sé que és difícil, però el que no és difícil és saber que aquest és un objectiu clau. Moltes gràcies.